En el partit d'aquesta setmana ens centrarem en la disciplina del bàsquet, més concretament el maig entre l'escola Virolai B contra el Col·legi Sagrat Cor Esclaves A, un partit de la segona fase de la categoria preinfantil femení de la Lliga Regular del CEP. L'encontre es va realitzar a l'escola Virolai el passat divendres, però les locals van patir una derrota contundent. Les del Col·legi Sagrat Cor Esclaves van demostrar superioritat en el terreny de joc i es van imposar amb un 56-26, una diferència que no demostra la intensitat real del joc. Els dos conjunts van demostrar en tot moment lluitar per la victòria final, respectant-se dins i fora del camp, uns valors que s'han de portar a terme sense tenir en compte el resultat indicat en un marcador. Bueno, hem començat el partit una mica fluixes, ens ha costat concentrar-nos, però després hem començat a agafar carrerilla i ens ha ajudat molt que ens hagin animat les nostres companyes i entrenadora i hem pujat intensitat. Sí, i hem anat millorant al llarg del partit. Ha estat bastant igualat i els dos equips hem jugat bastant bé i, bueno, pues, ha estat un bon partit. Els primers quarts hem jugat bé i els després ha costat una mica més. I en resum, els dos equips hem jugat molt bé.